vaig tenir el plaer de conèixer el Tisner per dues bandes, com a escriptora i per la política. Com a escriptora, de moment, va ser una amistat prestada, perquè ell era amic de la Maria Antònia Oliver i el Jaume Fuster. I, per tant, a través d'ells i amb la distància corresponent, perquè ell era una persona ja reconeguda, que havia publicat un munt de llibres, doncs allò que hi entres de puntetes, no? Però després vaig entrar a la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i vaig tenir més l'oportunitat de tractar-lo. Des de la política érem nacionalistes d'esquerra, vull dir, ens volíem menjar el món. Però realment, quan vam pujar un esglaó, va ser el dia de Sant Jordi de 1983, quan vam anar de tronc tots dos com a escriptors que signaven per a Edició 62. Ell portava Els gossos d'Acteó i jo portava Un febrer a la pell. Vam passar el dia junts. I va ser un dia d'admiracions i va ser un dia d'aquells que et canvien la percepció de la persona i que fan que d'una persona admirada i coneguda comencis el dia allò amb els ulls oberts i emmirallats i acabis amb un inici d'una amistat profunda. Vam parlar de tot, vam parlar de la mala sombra dels editors, que amb ell li acabaven de retallar el llibre, que li havien fet escurçar no sé quantes pàgines, vam parlar de les il·lusions d'escriure, vam parlar de no renunciar mai a cap somni, vam parlar, i vaig aprendre algunes paraules que ell després feia servir molt, colossal, fenomenal, per ell tot era gran. Aquesta va ser el primer esglaó. El segon esglaó segurament va venir una miqueta més tard, quan jo ja havia publicat un llibre que es deia Emboscades al Gran Nord, que havia volgut fer una mica com a, ui, no una cosa semblant, sinó amb molta menys traça i amb molta menys ambició, com ell havia fet en Paraules del Putó en el Vell. És a dir, posar-te a la pell de l'altre i intentar, des de la perspectiva dels altres, dels colonitzats, entendre-ho. I, bé, doncs després d'això, el segon esglaó de l'escala va ser quan el Tisner va entrar no a la meva vida personal, sinó a la nostra vida familiar. Va ser a la meitat dels anys 80, quan el meu fill era petitonet, i pujava als castells, a Valls, i quan vam tenir l'oportunitat de dir-li, escolta, t'agradaria veure castells un dia de la Candela i després farem una calçotada, i potser tindries l'oportunitat de pujar al balcó i veure com es fan els castells des de dalt, veure la pinya com es forma, tota aquella gentada, com s'apila i com es va construint el castell des de dalt. I sí, va venir una part de la família Tisner i la família Tisner i la nostra es van ajuntar a Valls. I aleshores aquest episodi va fer que no només la meva relació amb el Tisner fos una relació d'escriptora a escriptor, de persona que es dedica a la política, a persona que es dedica a la política, sinó de bloc familiar. El meu pare se'n va enamorar, la meva mare se'n va enamorar, el meu pare va trobar que ell era la baula de la cadena que li faltava. El meu pare l'havien detingut als 18 anys, l'any 47, amb la seva lluita antifranquista, i va trobar en ell un heroi dels que lluitaven per la república, per la llibertat, que havia tornat i que estava reprenent les llibertats democràtiques. El meu fill, la meva filla, meravellats davant d'aquell home que parlava, que s'entusiasmava pel present i pel futur. Bé, aquesta és la meva imatge del Tisner. A partir d'aquí, recordo mil meravelles, sobretot el privilegi d'haver-lo conegut. El seu gust per les paraules, el seu gust per la vida, és a dir, per explorar les mil i una possibilitats de la vida. Recordo la seva idea de no renunciar a res. El recordo... Sí, d'acord. El recordo després, anys més tard, a casa seva, tranquil·lament, muntant ell i la Lluïsa els mots encreuats, xerrant amb aquell to distès, amb aquella paraula melosa, amb aquella melodia que ens explicava les seves històries. Ell va ser molt generós amb nosaltres i amb mi. Jo una vegada li vaig dedicar un llibre com un joc, Les emboscades al Gran Nord, i ell, desmesurat amb els amors, desmesurat amb els afectes, sempre ha donat molt més del que ha rebut per part nostra,
em va dedicar ni més ni menys que un volum de les seves memòries, del viure i veure. Realment he publicat diversos estudis sobre la seva obra, he publicat comentaris sobre les seves novel·les, però tinc la sensació d'haver tingut un gran privilegi amb la seva coneixença i que no he sigut capaç d'ensenyar-li ni la mínima part del que ell ens ha donat.